per Sant Jordi. A mi personalment és un llibre que m'ha commogut per diverses raons. Una és per el seu profund sentiment barcelonista, que sembla una tonteria, però és que quan llegiu el llibre ho entendreu. També l'he parlat bé dels seus pares, crec que el que han fet els pares del Goya per ell és absolutament increïble. I també pel coratge, per l'exercici de coratge que ha fet el Goya fent aquest llibre i que pot ajudar moltíssima gent. Sí que Goya, moltíssimes gràcies per això. I sempre que ens queixem moltes vegades que els esportistes acostumen a tenir una tendència a no explicar res, a viure en el seu món màgic de colors, és molt d'agrair que precisament des del món de l'esport, gent com el Goya o gent com el Ricky Rubio o entre altres han tingut la valentia de donar un pas endavant i de normalitzar un fet que ens toca molt de prop, que molts no s'atreveixen encara a expressar-ho públicament y que molts no s'atreveixen a expressar-ho públicament perquè ni tan sols ho saben. Y dijo que lo quería hacer, y no es un libro de autoayuda, no es un libro de dar consejos a nadie, no, él simplemente quiere contar su historia. Y yo me sentí un poco culpable, en la misma medida de lo que ha hecho Jordi, porque lo había tenido muy cerca durante su carrera deportiva y no me había enterado de nada. Es decir, la sensación de que tú estás cerca de los sitios, pero no sabes lo que pasa realmente por su cabeza y por su mente. Sí. I vas anar perquè els teus pares, i vas anar perquè vas dir que no podies més, i vas anar perquè... Bueno, realment era una situació bastant complexa, no?, la que estava vivint i la manera que al final porta molts anys en la psicoanàlisi, coneixia el doctor Monsin Quintana, que és la dona psicoanalista, i va ser orientador de preguntas. Y lo que me ha demostrado Goya en este proceso, tanto en el documental y con el libro, es que hay que escuchar. Tú trabajas en la radio, pero oír es distinto a escuchar. ¿Sí? Oír es, bueno, oigo, hay mucho ruido, hay mucha atmósfera, mucha gente, muchas historias, pero escuchar.